des de finals de desembre que ja, bueno, nosaltres ja ens van cridar i hem anat treballant conjuntament en diverses reunions. Ahir es va fer la comissió informativa i nosaltres avui ens unirem al local per marcar per preparar el ple, diríem, de divendres. En principi ja la manera de treballar ens agrada i la veritat és que, bueno, que se'ns ha escoltat més que altres vegades perquè al final també, com tu has dit, serà un pressupost bastant tècnic, no? Perquè venim d'uns pressupostos molt desordenats, també fruit de les circumstàncies, no? La pandèmia, la guerra, el volcà, bueno, etc. I nosaltres el que volíem era tornar a ordenar una miqueta i que les partides estiguessin plenes i que el remanent s'utilitzés per inversions. I estem parlant i hem de ser prudents, no podem llançar les campanes al vol, però sí que és evident, ja fa dies que la llançaqueta, però bueno, deixa'm ser prudent i esperem aconteixements. Que jo crec que ara estem més a prop d'aprovar els pressupostos que no, però per què? Perquè s'ha dialogat i ens han cridat i hem fet reunions. Abans tu trobaves tot mig fet i bueno, el diàleg era... Tot i que jo parlo una miqueta en general per l'oposició, jo d'això no em puc queixar perquè a mi sempre m'han cridat i una altra cosa és que després estiguéssim o no d'acord, però m'han cridat i han dialogat amb mi. Però sé que, bueno, que amb altres grups ha costat més, no?, de dialogar. I ara, no, amb els pressupostos, home, ja et dic, estem parlant des de mitjans de desembre, vull dir que s'han treballat força i bueno, ara ja et dic, avui tenim una reunió important a la nostra agrupació i decidirem el nostre sentit de vot. I està clar que ells són un govern en minoria, que nosaltres ja et dic, des del mateix discurs d'investidura ho van dir, i a més els hi van retreure que estaven en minoria perquè, bueno, per la seva convicció, perquè podíem parlar una banda com l'altra, vull dir, era un govern en minoria per convicció d'ells, no? Perquè tenien dues possibilitats, no només una. Tenien dues possibilitats de tirar un govern i tenen dues possibilitats de tirar un govern endavant. Bueno, no es va donar i ara ells s'han donat una miqueta compte de lo que els havien dit, no? Que els hi costa tirar tot endavant, doncs llavors han agafat l'opció aquesta de dialogar més, almenys amb nosaltres. Som els mateixos que es van fotre fora del govern, els que hem estat a l'oposició i els que som ara, vull dir, som els mateixos, nosaltres no hem canviat, nosaltres hem canviat les persones, la situació, les persones, i això és l'únic que ha canviat, i la situació, doncs nosaltres hem fet les mateixes polítiques, sempre obertes, participatives i sempre amb les persones al centre de tot per un bé de Sant Sadurní. Ha quedat molt maca, ha quedat una pista, a veure si aconseguim trobar calés per poder cobrir-la i a part de tindre un equipament esportiu podrem tenir un pla B per altres esdeveniments, perquè jo sóc dels que crec que l'Ateneu ara mateix és un centre neuràlgic no només de l'esport, sinó de l'esbarjo i de la cultura, no? Això sí que ens preocupa, quasi més que el pressupost, no? És un problema molt greu. Precisament avui tenim un Consell de Medi Ambient on treballarem una ordenança per tot això i estudiarem el pla de sequera. Aquí jo ja he parlat nosaltres estem al costat del govern treballant tot el que es pugui fer per ajudar, però aquí qui es pot ajudar més són els veïns i veïnes de Sant Sadurní. En gestos que semblen que no, però si els fem rutinaris podem estalviar molta aigua, no?